Això que esteu veient és el plató 1 del Centre Audiovisual de Rocambert Fàbrica de les Arts, espai on se celebra el MAC des de fa un munt d'anys. De fet, fa tants anys que el MAC estem d'aniversari, 25è aniversari del Mercat Audiovisual de Catalunya, motiu pel qual hem decidit expandir-nos i no només celebrar els nostres actes aquí, físicament, a la fàbrica, sinó a través de les zones i del món digital a través del nostre podcast, l'Audiovisual MAC. El programa es diu l'Audiovisual MAC i està dedicat a tota l'actualitat del sector del món de la comunicació, posant un especial accent a la comunicació de proximitat. Per tant, amants del món de la ràdio, la televisió, els mitjans digitals, els continguts que s'expandeixen per la xarxa, teniu una cita aquí cada 15 dies a l'Audiovisual MAC. Va, que l'espera pel pròxim capítol es fa curta. Comencem!